Hola, jo sóc Hugo i estic així amb el meu company Víctor. Hola, soc Víctor i us vaig a explicar sobre què va el programa d'avui. El programa d'avui va sobre la gastronomia de Xilet, no és així, Hugo? Sí, així és. Per a qui no coneguen, Xilet és un poble situat en la comarca del Camp de Morvedre i que és famós per les seues muntanyes. Una d'elles és la Creu. I ara ja feta la presentació, ens anem a Xilet. Bon dia, estem així al bar Kiko i anem a començar la jornada d'almorzars. Vinga, anem cap a dins. Ara estem al segon bar de la jornada, al bar Tropic, i anem a veure com és l'esmorzar així. Anem. Ara que ja hem vist els bars de Xilet, anem a presentar les nostres avaluacions amb el meu company Hugo i Alberto. Hola, Víctor. Hola. Com ha anat l'experiència als bars? La veritat és que molt bé, ha sigut una bona experiència, tot ha funcionat com devia de funcionar i això és tot. Sí, tot ha funcionat com esperàvem i la veritat que jo he gaudit molt amb aquest projecte i bé, això és tot. Com ha sigut l'experiència el bar Kiko amb la qualitat i el preu? Vale, comencem ja les votacions, no? Vale, a mi m'ha paregut un poc car per al bocadillo que era, però estava molt bo i per això li vaig a donar un 7. Què opines, Alberto? Jo personalment pense que els bocates són bons, encara que el preu és una mica excessiu en funció de la qualitat del bocata. És bo, es pot prendre perfectament i gaudir de l'esmorzar, però el preu és una mica excessiu en funció de lo bo que és el bocata. Així que, en la meva opinió, vaig a ficar-li un 6. I ara m'agradaria preguntar-vos el lloc on està, com us ha paregut. El Kiko és un bar que està situat al centre del poble, com ja heu pogut veure, i per tant està molt bé situat. Llavors jo a la localització li dono un 9. Per a mi, el bar Kiko està en la millor localització de tot el poble, perquè és el centre del poble, és un bon local i en comparació amb tota la resta de bars que n'hi ha a Xilet, és la millor localització sense dubte ninguna. Així que per a mi vaig a ficar-li un 10 en quant a la localització. I ara el tracte amb la clientela, què penseu? Els cambrers són molt amables, són persones del poble, per tant es coneixem i tal. I la veritat que són molt amables, parles amb ells, t'ofereixen les coses bé, en educació. I jo per això vaig a posar un 10. Per a mi el tracte també és perfecte pràcticament i són persones conegudes que no tenen cap problema amb tu mai i sempre estan disposats a tindre una conversació amb tu o fer qualsevol cosa per tu, així que per a mi és un 9. Els aspectes per fora i per dins, com us ha paregut? Per fora és un bar molt net, molt gran i per dins el mateix. A mi m'ha paregut, sí, està molt net i no m'arrepentís d'haver anat a aquest bar a almorzar. I per això li dono un 8. Per a mi el bar té unes instal·lacions molt bones perquè disposa d'un saló molt gran, una terrassa bona, amb una pèrgola per evitar el sol i la pluja
i també disposa de 2 salons, un principal i l'altre una mica més petit, i té una bona quantitat de taules per a tot el món sentar-se, així que personalment per a mi les instal·lacions són un 9. Ara anem a parlar del bar tròpic. En el bar tròpic, com s'ha paregut la relació entre el preu i la qualitat? Però a diferència del bar Chico, a mi m'ha paregut que els bocadillos estaven més bons i el preu era més econòmic. I per tant, a aquest li vaig donar un 9. Què opines? Jo penso el mateix que Hugo, i és que és una veritat que els bocates al bar tròpic són una mica més millors i la qualitat del bocata és millor en funció del preu, per lo que per a mi és un 9 també. ¿Y cómo se puede votar yo con esta, si está situado o...? Bé, aquest bar està un poc més als afores del poble i no, per tant no és tan cèntric i la localització és una mica pitjor. Per tant, un 7. És veritat que aquest bar està una mica desplaçat del que és el centre del poble, però la seva situació és relativament bona perquè està justament abans de la pujada a la zona de Sant Esperit del poble de Xilet, per lo que per a tots els visitants i persones de Xilet que vulguin anar a Sant Esperit poden perfectament desviar-se i anar una estona a esmorzar al tròpic, per lo que per a mi és un 8. ¿Y el tracte a la clientela? A mi m'ha paregut un bon tracte, sense més, no sé, persones educades, amables, que fan el seu treball i poc més. Per tant, jo vaig donar un 8. El tracte per a mi és espectacular, però probablement perquè siguin persones conegudes per mi, per lo que de totes maneres són bones persones i traten amb educació i respecte a tot el món que tracta d'esmorzar al bar tròpic, per lo que per a mi el tracte a la clientela és un 9. Y ahora el aspecto per fora i per dins. Aquest bar és més petit, però està molt net i té, no sé, per fora se veu és atractiu per a incitar a entrar al bar. No sé, no t'arrepentiràs d'almorzar ahí, per tant, un 9. És veritat que les instal·lacions són més petites i n'hi ha una menor quantitat de taules, però de totes maneres la terrassa que n'hi ha al bar tròpic és molt gran i una muntonada de ciclistes i de persones que es dediquen a passejar pel poble acaben al bar tròpic perquè la seva terrassa és el que destaca principalment a aquest bar i té una quantitat de taules molt bona i un tamany molt bo, per lo que per a mi és un 9 també. Ara que ja hem evaluat tots els aspectes dels dos bars, anem a puntuar-los de tots els aspectes. El Kiko? Per a mi, un 8 i mig. Per a mi un 8 i mig també. Empat. I ara amb el propi. Per a mi un 8,75. I per a mi una mica menys, un 8,25. Tenim un empate. Haurà que decidir-lo en un pròxim programa, no? Ja veurem. Ja veurem. Com funcionen les coses. Espero que el programa d'avui us hagi agradat i us esperem en el nostre programa.